fet? Què t'han fet, fill meu? Què t'han fet? Soldats, deixeu passar la mare de l'ajusticiat i aquells que l'acompanyen. Fill meu, què t'han fet? Què t'han fet? Fill meu, em dol dins l'ànima el silenci de Déu. L'absència del pare no és potser l'infern. Carregant amb els pecats de l'humanitat, m'omple d'angoixa, dolor i temor per la teva i la nostra salvació. T'has fet maledicció per nosaltres, t'has fet pecat, i amb la creu esdevens pecador. Com si les teves mans haguessin mort ganivetades a innocents o comès els pitjors crims. Com si els teus llavis haguessin pronunciat totes les mentides de la història, totes les blasfèmies, tots els insults, i haguessin donat tots els petons bruts. Com si el teu cor fos dur com les pedres, o un bloc d'odis, enveges, avarícies, incredulitats i crueltat. Oh, fill, fill meu, no em deixis sola, no em deixis sola i amb aquest patiment. Déus immortals! Però què és això? La gran commoció de prodigis i senyals. Són indicis ben formals que ell. Ell és el fill de Déu. Oh! Senyor! Senyor i Déu meu! Si jo he pres part de la vostra mort, me'n penedeixo ara i aquí. I em pesa tanta maldat. No ets tu el Crist? Doncs salva't a tu i a nosaltres. És que no tens por de Déu? Tu, que pateixes la mateixa condemna? I nosaltres amb raó, perquè ens ho hem merescut amb els nostres fets. En canvi, ell no ha fet res de dolent. Jesús, recorda't de mi quan arribis al teu regne. T'asseguro que avui seràs amb mi al paradís. Pare, perdona'ls perquè no saben el que es fan. Mare, aquí tens el teu fill. Fill, aquí tens la teva mare. Déu meu, per què m'has abandonat? Tinc set. Tot s'ha complert. Pare, et confio el meu alè a les teves mans.